passada, 3 d'una tacada, una temporada per emmarcar. Títols culers. 1, 2, 3. Potser no torna a passar mai més. Copa, Lliga i Champions. Copa, Liga y Champions. Tengo 3 de todo, coche, casa y rollo, y los tríos se me dan muy bien. Igual que a mí, Que llegir. salta a la vista que estoy muy feliz. Copa, Liga y Champions. ¡Sí, Champions! Copa, Liga y Champions. Qui se'n recorda ara de tot l'any passat, dels problemes del president. Títols culers. 1, 2, 3. Y a la porta responde otra vez. Copa, Liga y Champions. Copa, Liga y Champions. ¡Que no estamos tan mal! Copa, Liga y Champions. Tot està per fer i tot és possible. Copa, Liga y Champions. Potser ens hem deixat endur per l'eufòria. No sé.